temps és el més valuós que té una persona durant tota la seva vida. I en el poble de Beniarbeig, bé ho saben molt de veïns, que han vist canviar els seus camins a carreteres, les seues xicotetes cases en edificis moderns, les botigues i casinos en bars. Però, sens dubte, una de les meravelles de la naturalesa que passa per Beniarbeig és el seu riu, és el riu Girona, que sempre ha marcat el seu mateix curs, immòbil, a l'espera de la climatologia, però en una mirada posada en els veïns, perquè sap que les seues àvies han passat per poder jugar als xicotets, prendre el bany, ser un racó de tertúlies mentre es rentava la roba, pescar l'anguila i regar. Un riu que naix al barranc de la Font Blanca, prop d'Alcalà de la Jobada, que durant els anys 1919 i 2007 ha ensenyat la seua pitjor cara, emportant-se records materials i part de la seua història. Un riu que creua diferents poblacions, Orba, Sanet, El Verger, Espoblets, Ondara i Dénia, on desemboca. Un riu que en silenci guarda històries i records dels veïns de Beniarbeig, on veu passar generació rere generació. He anat així a pescar l'anguila, en la moixarra que diem, una canya per al llambrígol. Anaven a l'aeroport que hi havia així en fang, que diguem, la terra a banyar, i cavant anaven replegant-los. Després es passaven en un fil de ram i un tros de fil per dins. I en això feien un pell de metres, després ho enrotllaven així la màquina i ho lligaven en un plom d'alt, això i un tros de fil en palomar i una canya i en això. Perquè l'anguila mossega, si ella està bona aquest dia, mossega i no solta. No comprem l'anguila, ells, no és que l'enganxem en l'am, és que ella és així. Ha vingut a caçar-les també en les estenalles, de nit. A caçar-les era de nit. I ahir dalt hi ha una cava, que és la cava dels plans, que diguem, que també anava, també ha anat tota la vida en les estenalles. Ahir no pots pescar, perquè una cava tancar, no pots alçar la canya. I entonces ahir en un carburero a la mà esquerra i a la mà dreta els estenallers, i es veuen molt bé els anguiles, van a buscar la llum. Han anat per tot el riu, des d'allà de vora el Verger, amunt, fins allà, Sanet. Podria ser 14 o 15, n'hi havia 3 o 4 més aficionats, però els altres, quan venia la riuà, que diuen que venia l'eulla bruta, entonces així uns quants a piscar la... Anàvem lluny i potser mos posàvem un així, l'altre a 2 o 3 metres i l'altre així a 7 o 8 metres i pescàvem tots ahir parlant-nos i tot això. Acabem de nit, sempre de nit, però quan venia l'aigua bruta, com elles es veu que contaven ja que era de nit, les pescaven de dia. I anguiles, pues, n'hi ha a Mansalva, els anys més ploradors, com més ploradors l'any, que més temps corre el riu, més anguiles. Anguiles molt bones, millor que les de la mare. Així es feien una anguila molt fina. Pues les anguiles, el millor que hi ha per allà les anguiles és l'all i pebre. I la paella també. Fan una paella, les anguiles fan una paella moltíssim bona. A mi, des de llavors, m'agraden en locura. Quan venia allà el mes de maig, començava a fer caloreta allà, es feia gamba també. Gambeta, que diem menuda, també s'arreplegava. Que així es criava, se'n cria encara, molta gamba, quan els anys més ploradors. Mon pare, com era tan repescador, em va portar a Dénia un senyor que feia malla, i em va ensenyar a fer malla. I va ser quan era mon pare, que per cert que el tinc. I ho feien així quan venien totes les gambetes així, una rastrereta, doncs mon pare feia així, i treuia la gambeta i anava bocant-la dins d'un puesto. La gambeta vol un poc au, i la gambeta vol quan va secant-se el riu i van quedant-se tolls, doncs els tolls és on ella es reprodueix.
I entonces anaven en uns gamberets de Xina redonets que tenien, que feien, que els gamberets d'això els feien les dones. La meva dona troba quina ha fet. I els agarraven, molt bones de agarrar. Així no, a flor d'àvia, que vaig una miqueta, el saber, gamberet ple. Quan havia bona cosa, quan havia poc, doncs s'agarrava poc. Això és l'assumpt del peix. Peix jo només he pescat que l'anguila i he agarrat i he anat a la gamba. I això era un sopar boníssim per en aquell temps. Ma mare, com teníem sempre animals al corral, que tenien gallines i conills i de tot, pues sempre tenia ous. I una volta me'n recorda que vam trobar dins de lo que era el corral un cocó d'ous que n'hi havia almenys 30. I me'n recorda que aquella nit, això no me s'olvidarà mai, que aquella nit va fer ma mare gamba amb bledes i un ouet per cabú, que no feia un ouet per cabú mai. Sempre feia pues, una tortilleta per tots. Però entonces aquell dia sí que me'n recorda. Hi ha madrilles, però era un peix molt fluix i no les pescaven. Madrilles, i ara a última hora, uns barbs que diuen, també n'hi ha, de grans, però era un peix molt fluix, això no ho agarren. Les canyes es venien, eren un negoci, les canyes. Allí que feia canyes, el que més feia canyes del poble era el pare de Lluís del bar, Lluís Rosselló. Ell que feia canyes, per a ell dava i comprava un canyar, tallava les canyes i es feien garbons i les venia per a l'hortalissa i per a tots els puestos. Era l'únic que havia del poble que feia això, el pare de Lluís. Si n'estem era tot un canyar, que diuen el canyar de Parreta. A Sinestem era tot un canyar i venien les fulles de les canyes, venien a pelar-les pels animals. Després tallaven les canyes i posaven les primes per a les bajoqueres i les grosses per fer canyissos i venien en carros i se les emportaven. Totes les canyes, així ja l'he dit antes, així no trobava vostè una canya sinó com el de gros, en tot el riu, ni una. Estava net. Perquè ho buscaven per fer foc. Este bancal, bueno, era un bancal, antes arribava a estallar, tot el que és el camp de futbol i tot això que hem fet ahir, a estallar dalt, arribava, i era un canyar. Un canyar que estava pla, era bancal, però era canyar. Pues era de el tio Zurdo, l'amo del Trinquet de Gandia, no sé si ho haureu sentit anomenar. El seu Trinquet de Gandia era tio meu. I així hi havia un canyar, que era d'ell. Bueno, ell el va crompar, en aquella època d'ell que guanyava molts diners al Trinquet. I veníem, jo i mon pare, a tallar les canyes. I les venien. Les feien a paquets i les veníem. I un senyor del seu poble, que li diuen Paco Orduño, que també ja fa temps que ha mort, pues, li va crompar el bancal a un tio Zurdo, per a fer tarongers. L'ha conegut jo que no havia ni un trosset de canya aixina, ni un trosset de canya aixina havia al riu. Anaven a buscar-lo per a fer foc i no en trobaven. I guisaven en canyots, que diguem, que és la daxa, que les dones no feien només que anar posant seguit perquè allò es cremava com un paper. Anàvem a buscar lledons, i en una canya es tombàvem. I hi havia xiquet que pujava de dalt, com vos tirava el lledon. I els menjàvem, no tenia quasi carn, el lledon no té quasi carn, però era per tirar els canuts de canya uns als altres. I anàvem com ho havien de divertir i eren maldats. Anys i anàvem a fer arena al riu i grava. Quan venia les riuades grans, com la revolta del 12 d'octubre, anàvem i fèiem un cavalló i ens fèiem els propietaris d'aquest cavalló que era nostre. I en camí ja passaven la grava
en un garbell d'aixòs, i l'arena, mon pare en feia, bueno, un metre i mig cada dia. Cada dia fem una quantitat, de tot el riu fins al terme Sanet. Un pic, un aixar i un cabasset. Voilà, i en cabassets només. I els cabassets omplíem el cabasset de grava, però de mil grossa, i el tiràvem damunt de la... com es diu això? Un garbell, no és un garbell, és una... Bueno, si passava l'arena, la fina, quedava baix i la grossa eixia fora. I per a fer grava no cal, no feien res, només que fer el més gros, grava i arena. I així la fèiem la grava. Que a voltes hi havia puestos que mon pare anava allà dalt, que diuen el Marge Roig, que era ja terreno vell, i allí pues, ell picava, buscava un forat a veure si baix, de grava vella o vella de molts anys, i feia un forat, i si hi havia que havia arena bona, baix, pues llevaven tota la terra per damunt, 10 o 12 centímetres, i ahí fèiem material. Fins allà Marge Roig. I tenia sempre dos o tres homes que treballaven ell. Quan tenia comandes d'arena d'Ondara o de Pedreguer que venien a buscar, pues llogava un home o dos, un dia o dos, fèiem uns quants metres, i ja s'acabava que no havia més demanda, pues nosaltres anàvem i el posàvem de costat. Teníem uns quants metres d'arena pel riu, fins si venia una riuassa la portava, però a mi no, què vols? Eixa era la feina. I veníem diverses voltes a l'any d'arribar. Diverses voltes, a voltes d'altres, a voltes que plovia tant que venia aigua. I el riu estava molt més alt que ara també. Per això havia aigua, hi havia sempre. I la gastaven, la venia per a fer a l'obra, per lluir, fer parets, perquè l'arena de la mar no és com esta, esta és arena de pedra. Perquè quan ve un riu, la pedra entre ella els forta i es fa l'arena. I l'arena de la mar no és tan bona com esta. Jo vaig crompar un pati de les sobres que van fer les cases del govern, que diuen. Jo vaig crompar un pati i dissabtes i diumenges, així n'estem, així mateix, feia blocs. Benito, que el tenia un carro i un matxet, que li diguem Pepe Benito, encarrejava la grava durant la setmana. Jo venia dissabtes i diumenges perquè el resto de dies anava a guanyar jornal. I em feia els blocs així, vaig fer tots els blocs per a fer-me a casa. Podíem posar una tuberia per dir-la sèquia, tapar-la i fer un camí sèquia amunt d'allà al final. Pues, jo m'hi vaig vindre el pensament, dic, ja, i així baix que està totes les vores aquestes que estaven mig abandonades també, dic, per què no ho fem per ahir? Vam parlar. Això ja, millor seria per ahir. I vam fer per ahir, més amples que de dia. I per ahir vam portar una pala i va remuntar una grava per a fer el baixaoret així que hi ha al costat de la carretera, perquè sí, si baixaor, doncs ahir vam remuntar una grava per a fer el baixaor. I anàvem per damunt del mur que hi havia antes, que no havia carretera tampoc. Vam fer això, un camí així per damunt del mur i vam parar ahir a fer el camí este. Que per cert, ens va llamar l'atenció el guarda del riu, que anàrem a parlar amb ell, que havien fet una cosa que no estava legal. I vam tindre que anar a Xàbia, que vivia allà. Perquè quan era Paco Orduño, Vicente Rosselló, que va morir no fa molt, doncs un home que estava encarregat de tot el riu este, per a que no feren cap de cosa, que no llevaren grava del riu, que no... Bueno, que no llevaren grava, no. Entonces, bueno, no. Entonces ja no volien que llevaren. No volien que llevaren grava del riu i que no feren ninguna obra pel mig del riu que no fora legal. Però estava encarregat de tot això. Que ara un mateix va i tira nyenya i malea deixa perdis del riu, però l'home, si ho veia, pues, o et denunciava, o et llamava l'atenció, o el que fora, no? Anava en una moto i recorria tots els pobles, totes les entrades, és a dir, que podia arribar fins al riu, entrava, mirava si hi havia alguna cosa que no fora normal.
clar, el riu era, doncs, d'Estacina estem nosaltres. Tot això era riu, era ample. I tenien puesto per a llevar, perquè antes no estava la carretera allí davant. Era només hasta Rinxo Cases, que era muntons de terra que, i pedra de la, del riu, que ho amuntonaven per callar. I per ahir feien baixar horts i baixaven a llevar. I la roba, una volta ensabonar, l'escampaven damunt de les pedres i allí es blanquejava un poc la roba, perquè entonces havia lejía, però no hi havia tant com avui en dia. I clar, pues, les coses s'havien de llevar i s'havien de fer, i clar, les bugaes que avui en dia llevem, entonces també es llevaven i havien de vindre al riu. I vindre amb tota la roba aixuta encara, però quan ja te l'enduies i ja banyar per estendre la casa quan t'anaves, és quan ja feies l'esforç i demanaves ajuda. Una s'arreglava el seu passet, ben arreglat, i posava la llosa, i llevava, i era moltíssim bo estendre la roba al sol. Posava la roba en sabó, la posava al sol, i després la llevaves i es creia un munt més millor. I això. A la sequita, el pla, passava una sequia, i jo, quan vivia a les casetes, em venia més còmode anar-me'n a la sequia que encara al riu. I vivien, pues, sempre allà, aquelles cases, allà hi ha moltes cases, aquelles, allà a fora. Està el Barc Oratge i totes aquelles cases, totes anaven a la sequia, a llevar. Gastaven, pues, polvos de lejía, que era com una miqueta més que una farina, més granulat, i entonces era quan t'agarraven i posaven tota la roba en remulla i ja s'arremullava més la roba i anaven ensabonant i deixant-la dins la gaveta. I després, a la segona ensabonar, ensabonaven i ho posaven ja escampat pel riu, perquè com estava pedres i no hi havia brutea pel riu, doncs tots els llençols i tot ho escampaven i després ja anaven repassant-ho i tirant-ho a la gaveta, i almenys 5 o 6 o 10 persones. I tots els que, al final, al començament de la setmana, que és quan fin de setmana es canvien tots, doncs dilluns ja replegaven tota la roba que feien bruta i venien, i sempre eren almenys 7 o 8 persones llevant el riu, així n'hi. Es posaven un sac doblat, en 3 o 4, només per posar els genolls, per agenollar-nos, per no estar damunt de la pedra. Pues sempre hi havia una corrent al mig que la pedra no era tan gorda, que era més gravilla i et podies agenollar millor. I es podia caminar per damunt també millor. Ei, pues mira, pues coses de la casa o dels dinars que havien de fer, o si venien festes a veure quines vestimentes es feien pels xiquets, perquè sempre procuraven pels xiquets que anaren més desens, perquè nosaltres igual teníem, posàvem el traje de l'any passat que el d'enguany, bueno, que trajes no m'ho fèiem en aquell temps, perquè no teníem diners tampoc per a fer res. No, quan no podíem llevar el riu perquè ja no n'hi havia, però agarràvem i venia la séquia de les Illetes, que després venia per allà al carrer Sant Domingo, que avui en dia va per una tuberia per baix, però d'ahir per amunt, pues, de lo que és l'última casa, hasta allà a l'entreort de com aquell que diu de que van pagar les escoles noves, tot això era una séquia i era el camí, que era avui en dia és carretera. I allí llevaven, no hi havia altre puesto per llevar, i tot el personal anava a llevar allí. O allí, o ahir les Illetes, a les séquies que podien, que jo, ma mare, va ser una de les primeres del poble que vam tindre llevadora. Perquè, clar, estava mon pare, estava jo, i estaven tres germans que jo tenia, i entonces vam dir de que havia eixit unes,
coses que per a llevar eren molt bones i netejaven molt bé. I va ser quan me'n vaig comprar una a Plazos que pagaven 10 duros en aquell temps, 10 duros a cada setmana o mes, o tot això. I així n'anàvem. Llevava millor el riu. Però és perquè nosaltres al riu teníem bona cosa d'aigua per esbandir la roba i netejar el sabó i tot, i la llevadura també, però a tots ens agradava més el riu. Però després ja van anar establint-se les llevadores i ja va ser, pues, en general. Ai, que per quan llevava jo tenia un vi que era moltíssim, moltíssim graciós, i li diia a la dona, jo trobo que me'n vaig a posar els peus de la llevadura i llavors em talla les ungles i tot. Anàvem a escola, com el mestre mos pegava prou vivet, peguem a fugir d'escola i mos veiem a jugar al riu. Al riu, pues, els pares no sabien que estàvem al riu. Pensem que estem a escola. I quan no mos veiem pel poble, que ni estem a escola, ni estàvem... Ahir hi ha un toll que es diu el Toll de Simó, que quan venien, entonces, plovia molt més que ara. I tot l'any baixava la riueta i durava fins a l'estiu. I ahir hi ha un toll, que es diu el Toll de Simó, anaven a prendre el bany, ací a este costat, que hi ha una fusteria, Tomàs Llopis, ací també es feia també un clot ahir, i prenint el bany ací, i ahir, en fi. I pel riu, pues jugant, furtant algun ciruel, alguna cosa que... Deixis que hi havia per ahir. No, els xiquets, no. Xiquets tots, xiquets i més majorets. Tots, jo al riu, pues, no eren tots els més bons xiquets, i diuen així, no, pues, no venien tant, però nosaltres els més ruïnosos, sí. El xiquet, pues, que quan era d'estiu, no calia ser d'estiu, però allà, més de maig o per ahir, els anys que hi havia aigua, per històries, però tots anàvem a prendre el bany, tots els xiquets. I a fer això que et deia antes jo, enviscar, que és a posar, no sé si sabeu el que és enviscar, posar les parts d'aixòs untats en un pegamento i agarrar pardalets, i coses d'aixes. Sí, ahir el Toll de Simó, que diem, ahir 200 metres més amunt, hi havia un toll que aguantava molt l'aigua. Jo em banyava allí. On entraven dins, i el millor mos banyaven i les mares mos renyaven, però no mos renyaven molt. El que volien era que estigueren quietetes i que les deixàrem a elles fer la llevar. Tipo túnel, que es diu la cava, per a replear les aigües, per a regar la partida plans. Esta cava no agarra l'aigua del riu directament. Esta cava va propet del riu, esta cava t'hi da aproximadament entre 2,5 km i 3 km de llarga. A cada 50 o 60 metres hi ha un poet que quan es feia era per anar traient la grava que anava en la terra, que anàvem picant, i anàvem. Esta cava està feta de l'any 1880. Es va fer la cava, en l'any 1880. Esta cava la van fer terratinents de la zona plans per a regar, perquè entonces era tot secà. Entonces, horts n'hi havia, si n'hi havia molt poquet, eren melers, oliveres i ceps, que va pel costat del riu, pel costat del riu, el riu es queda a la dreta i ell va pel costat del riu, pel costat del riu, i entra dins del terme Sanet, prou dins del terme Sanet, que s'entra
quizá entre més d'un quilòmetre dins del terme Sanet, i d'allí agarren l'àvia. Van anar buscant, així hi ha un xorret, allà hi ha un xorret, i a poc vam fer una fila d'àvia, i si l'any és plovedor, doncs, inclús hi ha dos files que són 5.000 litres per minut, l'any plovedor. Ha hagut dos anys ara de molta seca, i va costar regar en motor dos anys, no havia àvia. En un any ha plogut, va ser un any plovedor, i en un any el motor no s'ha mogut en tot l'any. Ha hagut prou àvia, inclús ara, que no és plovedor, estem regant d'àvia natural. Entonces es va reunir i decideixen fer la cava. Però molta gent de la zona Plans no va voler agarrar part, siga per lo que costava o siga perquè no li interessava, perquè es pensava que els merlers i les oliveres pues, havien de durar tota la vida. Entonces es va partir la zona Plans, el que va voler agarrar part en va agarrar. És a dir, que tu mateixa disponies, per exemple, de tants diners, doncs diu jo vull 30 minuts d'àvia. Jo, que tenia menys diners, dic jo 10 minuts. L'altre no volia gens. I es va dividir els plans. Per això els plans havia secà i hortes, tot dels plans. Havia anys que no eren plovedors. Entonces no hi havia àvia. L'any 1972 fer una perforació. Fan una perforació i es posen d'acord que va costar molt, seguint el president José Antonio García Castañer, es posen d'acord en que el que no tenia àvia l'havia de comprar. El que tenia més de 30 minuts per fanecar la podia vendre. I van posar 30 minuts per fanecar totes les hores. I la perforació la van pagar els que no tenien àvia. Que no tenien àvia, van pagar. Resulta que aquella perforació va fallar algo. L'àvia va ser un any que no havia massa àvia i va fallar. I decideixen fer-ne un altre al costat. Una profunditat aproximadament de 300 metres. El senyor que va vindre a marcar l'àvia, este senyor era de Murla. I va marcar l'àvia i va dir, l'any que serà plovedor, l'any que serà plovedor, l'àvia se n'eixirà per dalt de la perforació. Trobava que baix havia un riu d'àvia, i així no va ser. Els anys que són plovedors, l'àvia per dalt se n'eix. Entonces, què passa? Que la segona perforació ja la vam fer en un reparto per a tots iguals, perquè tots teníem mitja hora per fanegar. Entonces, els plans, avui, l'àvia és de la terra. No és del propietari, no hi ha accions. És a dir, que tu vens al bancal i ves l'àvia. Tu no pots vendre l'àvia sense vendre el bancal. Això és la zona dels plans. Plans, a sis plans hi ha un sequer, però la Junta General va acordar que mentre hi hagi àvia del riu, no cal sequer. Perquè si hi ha un sequer, s'ha de pagar una seguretat, perquè si li passa alguna cosa al sequer, entonces, en una Junta General s'acorda que mentre hi haga àvia cavallera, no hi ha sequer. Si jo, o tu, o l'altre, vol regar i no pot, entonces el sequer va i directament te ho cobra tu. No fan un reparto, no va al sindicat, i el sindicat pel banc te ho gira, no. Una volta que moga el motor, entonces ja s'agarra el sequer, s'assegura i el sequer rega tot ell. Comença per un costat i acaba per l'altre i rega les 1.100. 1.100 fanecaes ja plans, però avui estarà entre 350 assegurat abandonades ja. Degut que no es treu res de les taronges, o es treu molt poquet, algunes varietats, el senyor que ha certat una varietat pues es defèn, però els demés, la majoria treuen gastos i algú perd diners. L'assut els va fer per agarrar l'àvia per regar a les hortes de baix de Vinyarveig, Ondara i Pamis. Entonces, van destinar 3 dies Vinyarveig i 4 dies Ondara i Pamis. I cada setmana pegava la volta. És a dir, que era
la cava la vam fer entre tots. Ahir tenen tots drets, Pamis, Ondara i Vinyarbeig. Després de l'arribar, vam vindre de la Confederació i vam posar ahir una paret de formigó ben feta al mig del riu, pedres d'escollera a un costat i altre, i hem fet un sud per a regar tota la vida. A vora la cava de les Illetes, que rega la part de que va la carretera de Sanet a Vinyarbeig, i una altra cava, que no tinc res a veure amb Vinyarbeig, és una cava que està feta, que no reguen només que... Va per dins de Vinyarbeig, va per dins del poble de Vinyarbeig. Ve del camí Segària, allí van començar i passa tot Vinyarbeig, per baix Vinyarbeig, i va parar a la Casa Antonja. I la Casa Antonja omplien la bassa Antonja. I s'acaba en Cavà, que corre avui. Molt poqueta, però en Cavà. L'arribar estava jo sí. Va començar a ploure, bueno, ploure ja plovia, però va vindre la riuaja i comença a baixar aigua. Jo estava així, tenia un cotxe ahí dins, i estava així i comença a augmentar el riu i a pujar. Dic, i a última hora veig que l'aigua arribava ahí, dic, fotre, dic, me'n vaig antes que s'inundi tot el camí. I me'n vaig ja anar amb quatre tirs d'aigua per tot el camí. I vaig arribar a casa i d'allí, de ma casa mateixa, vaig veure allò que anava augmentant, que en un punt es va clavar per dalt de la carretera, cotxes que vien i el baret del bus anaven nedant, i de carrer, i d'allà pues, mirava així, dic, mira, i dic, ah, pues, ja he entrat avui a dins, pues arribava, pues mira, està ahí la marca, és aquí ahí, 3 metres i pico, no? I poc més tinc que dir, perquè ho vam veure això, que arribava pac amunt, i hasta que no va baixar el doll, ja no vam tornar així. Després ja vam vindre i ja vam veure el desastre que hi havia, però sí. Pot ser Murla. En estos moments acaba de caure, estan veient-lo, en estos moments acaba de caure a atrapar del pont, està cedint per complet, és la part que quedava, que la policia tenia por que caiguera, i és el que acaba de fer el mur, com Murla. En estos moments acaba de caure el pont, l'aigua s'ha emportat per complet el pont, el riu Girona ha destrossat totalment esta carretera. Pas per Vinyarbeig és la informació de servici públic que Televisió Valenciana els ha estat oferint permanentment des de primera hora del matí. Nosaltres posem punt final a este informatiu i ho fem amb aquestes imatges que ara mateix vostès estan veient. Imatges en directe, imatges que ens mostren la gran força de l'aigua i les seues conseqüències. En les últimes hores han plogut. No, dalt del poble no ha arribat mai. No mai, perquè el mur aixe no estava, jo el vaig conèixer. Aixe no, un altre que n'hi havia antes, vaig conèixer el lloc que vam fer de pedres soltes en gàbies i era més baixet que aixe. I no ha arribat mai. De si n'estem nosaltres ara d'hi pa cavall, sempre he citat algo d'aigua. Perquè el riu es secava tot i així de front de nosaltres hi havia un tollet i aquest tollet s'aguantava sempre. Me'n recordo d'això bé perquè entonces, quan érem xavals nosaltres, veníem a enviscar els pardalets. I aquest tollet és el lloc que anàvem a enviscar perquè els pardalets tots venien a veure-hi. Mon pare tenia 14 o 15 borregos i m'exportava al riu perquè jo era menut. Jo tenia el compte d'ells, anava passejant-los per ahir, anàvem menjant, i a la nit, com mon pare venia de treballar, venia i entre els dos ens emportaven a casa. Era tot un montonal de grava i de terra que les màquines que hi havia entonces, que no eren moltes, pues, es remontonaven pac amunt. I quan havia de vindre del riu, pues també, quan ja se replegava el riu més pac al mig, pues tota la grava la tiraven pac allà i anaven aguantant-se. El que ens fa pena és que aquest riu portava moltíssim patos. Hi havia molts patos.
però ara el fer se cae així, que no plou quasi ja, doncs se n'anava pa com d'ara. Sant Antoni, el retorn venia així al riu, venia els patos. Sí, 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 sempre. El retorn i el munt. Boníssim, el post que corria estava l'aigua igual que un cristal. Boníssima i dolça i bona. Sí, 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 sí. Que normalment, si baixava així a tardoret, durava fins a l'estiu.